Hola, amics. Vull dir-vos que demà, dia 9 d'octubre, celebrem el dia del naixement del Regne de València, conquistat pel nostre rei Jaume I. Efectivament. Però al mateix temps vull recordar-vos que Catalunya no existia. Eren una sèrie de territoris que perteneixien a la corona francesa, que reinava en aquells moments el rei Lluís IX. I tingueren que passar 20 anys fins que el rei Lluís IX negocià en el nostre rei Jaume I el que els territoris de la marca hispànica passaren a poder de territoris de la corona d'Aragó. Això ja és prou significatiu perquè ningú catalanista vulgui apoderar-se o aduenyar-se dels nostres drets històrics, de la nostra cultura i de la nostra història. Disfrutem el 9 d'octubre en molta valenciania i estiguem orgullosos de ser el que som, valencians i espanyols, i mai se vengam al catalanisme, que ells l'únic que volen és utilitzar-nos per crear una fantasia en els famosos països catalans i dur-nos a la ruïna. Bueno, amics, me despedís de vosaltres. Que passeu un gran dia en el dia 9, que és el nostre dia. Adeu, germans.